6 de setembre de 2017, el Parlament aprova la Llei de Transitorietat Jurídica i Fundacional de la República. L'Associació de Municipis per la Independència i l'Associació Catalana de Municipis demanen als alcaldes que signin un decret de suport polític al referèndum de l'1 d'octubre. 712 el signen i la Fiscalia anuncia que els investigarà. A les Terres de l'Ebre són citats els alcaldes d'Amposta, La Ràpita, Deltebre i Tortosa. Adam Tomàs, Josep Caparrós i Lluís Soler declaren a la Fiscalia de Tarragona acompanyats de centenars de ciutadans, mentre que Ferran Bel, per la condició de diputat, ho fa a la Fiscalia del Tribunal Suprem. Un any després, insisteixen en demanar l'arxivament de la causa. Els alcaldes veuen inexistència de delicte. L'equip d'advocats, l'equip jurídic, està fent totes les gestions davant de Fiscalia i totes les, diguéssim, tots els tràmits jurídics per tal de que s'acabi resolent satisfactòriament per als alcaldes, bàsicament perquè els alcaldes en cap moment van fer cap delicte, en cap moment vam incomplir cap normativa i, per tant, no s'entén esta imputació per part de Fiscalia. I que et facin anar a declarar per promoure i permetre com a alcalde que els deltebrencs i deltebrenques poguessin votar l'1 d'octubre al referèndum d'independència, pues això a qualsevol democràcia hagués sigut impossible. A la hipotètica democràcia espanyola, pues és possible perquè ha passat. De fet, la causa està fora de termini, ja s'ha complert un any i s'ha prorrogat prèviament 6 mesos. Per tant, Fiscalia ha d'arxivar-la o traslladar-la als jutjats. Davant una possible inhabilitació, els alcaldes mantenen la fermesa. Però que en tot cas, jo almenys personalment sempre he mostrat la meva despreocupació sobre aquest tema, perquè bueno, al final si m'inhabilitessin, detrás meu hi haurà algú que podrà continuar la feina i jo continuaria treballant igualment pel món municipal, segurament per la meva ciutat, per Amposta, perquè en definitiva és el que m'il·lusiona des de l'any 99 que em vaig apuntar a les llistes d'Esquerra. Se'ls investiga pels presumptes delictes de desobediència, prevaricació i malversació de fons públics, tot i que les citacions s'han aturat. Durant enguany hi ha hagut un degoteig de requeriments d'informació als ajuntaments.